Nina, això és com en els vídeos de Narguiñano, que diu 45 minuts després i el producte ja està acabat. Què ha passat aquí? Què ha passat? Perquè el d'abans era llet, però això ja és iogurt. Exacte, ara ja iogurt, l'hem fermentat. L'hem posat dins una iogurtera grossa, que diríeu vosaltres, i allà dintre han estat entre unes 7-8 hores a calent, a 39-40 graus, i ells ara ja estan a punt per tu menjar-te'ls. Amb el ferment. Amb el ferment, sempre, clar. El ferment sempre se posa primer de tot. 100% natural? Sí, no hi ha sucre? No, ni sucre, ni conservats, ni res. Ten en compte que té una caducitat d'uns 21 dies, el iogurt. 21 dies? 21 dies. Dura més, però hi hem posat 21 dies per assegurar-nos sempre. Vale, i ara què hem de fer? Què seria el següent? Això és l'etiquetatge? Exacte. Jo ho he preparat aquí per etiquetar-los. Tenim un parell de models d'etiquetatges, com veus, els petitons. Si bé, seria això. Sí. Vale. Que l'havíem fet així des que vam partir. Vale. L'hem fet sempre, seria aquest. Agafo una corda d'aquesta. No, aquest seria per els petitons, que ja de dir normalment així no s'enfilats. Sí, i una pregunta. Aquest cellall d'aquí, què vol dir? Que estan dins Menorca, reserva biosfera, també hi estan dintre, amb el iogurt. Som els primers. Un reconeixement important. Sí. Som, no sé, ara si n'hi ha cap més de producte, però van ser els primers productes que hi estan en la marca reserva biosfera. Iogurt, i també hi van posar formatge, també hi tenim. Però bueno, hi van posar més que res per iogurt. I ara, això és una mica... És un poc arrabassat. A veure. És un poc arrabassat. Sí. Aquest poden ser un pot de manya. Que faig un nus? Sí, dos nusos. Dos nusos. Sí? Molt bé, un altre nus. Fort. I un altre nus, sí. Molt bé, bueno, per ser el primer no et podem dir res, no? Està molt bé. No està malament. No, així és. I ara te faltaria el més important, però també és posar-li lote i data de caducitat. Molt important. Vale? Això és molt important. Normalment li posem aquí fitges. Sí? Fitges aquí. Aquí? Que te surti l'etiqueta, tu l'agafes amb el dit, i que pot ara de sortir i l'agafem aquí darrere. Aquí darrere, que es vegi bé. Sí, que es vegi per la data de caducitat. Vale. Molt bé. I això tots. Vale. I això seria un. Després faim gros. D'acord. Que aquest hi posar... És el mateix procés. És el mateix. El que aquest normalment seria això. Aquest sí que es tens que enfilar. No, aquest normalment no hi posam els pedaços. Aquest seria una cosa com a més així... Sí, que sigui una mica més elegat. Sí, més individual. Sí. El que passa que a botigues normalment normal duim això, aquest normal. Seria el normal. I aquest sí que va xines, i això... files, com que si files una gua. Es fil per aquí. Sí, ara fas un nusset. Per enmig. Per enmig, més o menys, i fas un nus. Se m'escapa. Són els nervis. Això és anat de vells primers també, Quan t'hagis fet un guany ja no serà igual. Clar, segur. Sí? També? Doble? No, que vas damunt. I ara t'hi poses, aquí, fermat, en dos nussets. I ara sí, ara girem la corda que està aquí dalt, les dues cordetes aquí dalt, i posam una etiqueta de la informació nutricional. Això és molt important. Sí. A veure. També la informació nutricional. Què dius? Sí, ara la veiem-les i aquí li posam aquí fregat. Això seria com un poc el sello precepte de garantia. Vale, molt bé. Faria un poc també de precepte de garantia. Només 62 calories? Sembla que és Sembla que no pot ser, però llet sencera. I 3,2 grams de grasses, només? Sí. Com més natural el producte, sempre heu de tenir en compte que això és la llet, i això seria el que du la llet de natural, i els sucres també, vull dir, no du sucres afegides. No. No du sucres afegides, el sucre que du és el sucre natural de la llet. Sí. Vull dir que moltes vegades tenim por de menjar-nos una llet sencera, un iogurt natural sencer, i hem de tenir en compte que el més bo que hi ha és agafar el com més natural possible, sense cap tipus d'additiu. Sense conservants ni coses rares. Però això té una caducitat de 21 dies. Agafareu un del supermercat i segur que durarà més de 21 dies aquell iogurt. I com és el procés de distribució d'aquest iogurt? Això és el que passa, això tenim ús de feina, això ho feim tots nosaltres. Jo rep pedidos i després distribuïm. No tenim distribuïdor. Està clar que són petits.
no som una fàbrica, clar, nosaltres agafam el que nosaltres podem O sigui que és ben abarcar. quilòmetre zero, Sí, ben. el que nosaltres podem abarcar, vull dir, si no pots fer més, no fas més. Que el podríem tastar. I tant. Doncs sí. Que Però ja fa ganes de tastar-lo. Si no l'has tastat, l'has de tastar. Vinga, Molt bé. agafes un i obres un. Aquest no, que aquest ha quedat molt Aquest guapo. ha quedat molt bé, ja Aquest el tenim deixarem. etiquetat. Ja el tenim etiquetat. Vale, Vinga, molt bé. obre un. Pots? Me resbala. A veure. La etiquetat segur que m'ho fas buit. Ara sí, Ah. sí. Damunt, tu veuràs que allà que veuen que hi ha la grassa. El gellet s'ha pujat dalt la grassa. Sí. Veus? Però això és normal que ho faci perquè llet sencera. Ah, que interessant. Claro. Si tu això no ho vols, doncs ho lleves. Com hi ha gent que diu, això com a grassa, Però això no m'agrada. se pot menjar i A és bo. la llet, això has de tenir en compte que això és la llet. Tu fas quadrada sencera i te menges tot així. Si no n'has menjat mai, que no havies tastat mai en aquest iogurt, no. Està molt bo, No havies tastat mai. molt bo. I no ho dic per la càmera, No, està no. bona. No, ja ho sé que molta gent es troba en proves, però molt bé, però està bo. I a més, tinc fam. És més que mai. És que mai, així necessites gana. Menjaré una mica més. Sí, i tant, menja, te'l pots menjar tot, el iogurt. Te'l menges natural, després si vols afegir tu mel o el que vulguis, hi poses, però naturals no són àcides, no tenen àcides. No, i és com a dolç. Claro, per Una mica dolç. La llet du sucres, però són sucres naturals que no Molt fan bo. mal. Molt bo, una més. Claro, Aquesta va per vostè. vinga. Estic contenta que l'hagi agradat, si no ho havies provat, ho veus? No, vindré a comprar-lo. Hombre, A partir d'ara vindré fins a Mercadal per comprar-lo. no. Doncs jo ara me quedaré aquí menjant el iogurt Mira, amb molt de gust. t'ha agradat, eh? Bo, no? Molt bo. Té un vici iogurt aquest, quan comences te l'acabes tot.